Els comestibles són fonamentals en la pintura de Dalí. El pa, la carn i els ossos, la cansalada, el marisc, els ous ferrats, les mongetes, les cireres o el raïm són elements que es repeteixen contínuament en la seva obra. La nova edat surrealista del canibalisme dels objectes justifica aquesta conclusió. La bellesa serà comestible o no serà. En l'estètica de les formes toves i dures, els ous ferrats s'oposen al pa com els rellotges tous ho fan a les roques de Cadaqués. L'ou simbolitza el naixement, però els ous ferrats, per a Dalí, evoquen els seus records prenatals. En el paradís intrauterí, qualsevol plaer, qualsevol encant, estava, per mi, en els meus ulls i la visió més esplèndida, més impressionant, era la d'un parell d'ous ferrats en una paella. Els ous que veia abans de néixer eren grandiosos, fosforescents i molt detallats en tots els plecs de les clares.